Avui, dia 8 de novembre, s'ha fet una concentració davant de la delegació del govern espanyol a Catalunya, organitzada per la delegació del Front Polisario a Catalunya, per la diàspora saharaui a Catalunya i pel Moviment Solidari de Catalunya amb el poble saharaui. Aquesta concentració ha comptat amb l'assistència d'unes 200 persones i l'objectiu era mantenir l'objectiu que sempre han tingut des de la població saharaui de que el Sàhara no es ven degut a l'última resolució després de 4 esborranys al Consell de Seguretat de l'ONU amb què deixa les portes una mica obertes a que el Sàhara quedi dins d'una autonomia difosa dins del Marroc, que és l'estat ocupant. Aleshores, és un suport al dret d'autodeterminació bàsica per a tots els pobles. Per una altra part, reafirmar que el Sàhara no es ven, no és una moneda de canvi que es pugui negociar a altres estaments, ho ha de decidir el propi poble saharaui. I per una altra part, també hi ha hagut un lema de que Espanya és culpable i responsable d'aquesta situació com a exmetròpoli d'aquesta descolonització del territori saharaui que no es va arribar a fer.